Pues l'experiència molt bona, molt positiva i molt enriquidora. M'apunto tot el que puc. M'apunto tot, vull dir que avui, per exemple, aquest matí he anat a lo del Museu Columba, vull dir, molt interessant, a l'església de Santa Coloma, a les sortides de la Cortinada, a lo del Museu Thyssen, a les sortides a França o a Espanya, vull dir que... Sí. Tot el que sigui sortir, Enrique, vull dir que tractar-se amb gent és interessant sempre. Com valoro, un 100% valoro les profes, com la directiva, com la Junta, des de luego, estan fent una feina extraordinària. Pensa que aquí no ens sentim sols, sinó tot el contrari. Som una família i molt ben avinguda. Super, molt bé.